A mi m'ha sobtat una mica aquesta mena de tecnopor, diguem-ne, no? O sigui, com coses que en la vida analògica hem anat acceptant doncs, d'una manera molt més tranquil·la, des del tema de les dades, no? Que abans també tenien les nostres dades i també les venien i també feien negoci, i com ara, totes aquestes coses ens fan com una mica de... No? No estem controlant la nostra vida. I després m'ha agradat molt tota la part aquesta de que som capaços nosaltres de ser els nostres propis formadors. Que no hem d'esperar que hi hagi una generació posterior que ens arregli la vida, sinó que tot això ja nosaltres mateixos som capaços, no? I d'aquesta de Francesc Pisani, de que en 5 minuts al dia ens podem posar al dia d'on estem. La primera és que, i aquesta no ha sortit avui, però és una cosa que fa molt de temps que penso, que és que la gent hem de tornar a ser més humanistes, o sigui, l'especialització jo crec que anirà acabant, perquè al final aquella cosa de que tu com a metge sabies, estaves superespecialitzat en una malaltia, no sé què, només et permet això i no et permet ser plural, ni canviar, ni... No? I jo crec que cada dia hem de tenir uns currículums menys formatius i més de coneixement i més de tocar diferents punts per poder continuar sempre aquesta formació més constant. Jo crec que això és una cosa que... perquè hem d'estar disposats a que la nostra feina deixi d'existir en un temps, no? I després ser capaços de conviure amb aparells que aprendran de nosaltres i que ens trauran feina per lo bo i per lo potser no tan bo, no? O sigui que quan nosaltres siguem avis ens cuidarà lo millor un robot i no una persona, amb lo bo i lo estrany que ara ens sona. Jo crec que s'han de preocupar, sobretot, d'estar al dia de les coses i de no cedir la pròpia responsabilitat sobre el coneixement. O sigui, coses tan senzilles com el meu fill em posarà el WhatsApp al mòbil, no. Sí, perquè la que perds tres passes, perds la cursa. A la que quedes una mica enrere i ja no agafes el rebuf, no? Jo crec que la ciutadania ha d'estar en el coneixement de què és el que està passant i ser responsables quan diuen que sí amb una aplicació, què vol dir això? I llavors després ser responsables ells mateixos, no? Sabem que nosaltres estem donant dades personals a Facebook, a Twitter i a milions de llocs que nosaltres els hi donem. Bueno, siguem conscients d'això i actuem.